La investigació es va iniciar el passat mes d'abril després d'analitzar les denúncies per grafits a trens de Mallorca durant els darrers 3 anys. Segons la Policia Nacional, alguns dels autors viatjaven a l'illa durant uns dies per realitzar les pintades que enregistraven després amb el mòbil i càmeres fotogràfiques. És el que els agents anomenen turisme del grafit. Aquí hi ha 3 detinguts i altres 5 persones identificades amb residència a França i Alemanya que estarien involucrades en els fets. Durant l'operatiu en el qual han col·laborat la Interpol i el Centre d'Intel·ligència contra el Crim Organitzat, s'han detingut altres 11 persones a Madrid, Burgos, Lleó i Barcelona, implicats en actes delictius similars. Se'ls atribueix prop d'un centenar de pintades que haurien ocasionat danys per valor de 422.000 euros.